Us anem a explicar la història El pastís és tan amunt de Susanna Straver. L'ós té gana. Quin pastís més bo! Però el pastís és tan amunt i l'ós és tan avall. Arriba al port i, plam, salta damunt l'ós. El pastís és tan amunt i el porc i l'ós són tan avall. Arriba el gos i, plop, salta damunt del porc. Però el pastís és tan amunt i el gos, el porc i l'ós són tan avall. Arriba la llebre i, bim, salta damunt del gos. Però el pastís segueix sent tan amunt i la llebre, el gos, el porc i l'ós són tan avall. Arriba la gallina i, bim, salta damunt de la llebre. Però el pastís és tan amunt i la gallina, la llebre, el gos, el porc i l'ós són tan avall. Arriba la granota i, hop, ai, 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 però arriba el nen i s'endú el pastís. Pam! Tanca la finestra. Oh! S'obre la porta i pastís per tothom! Nyam! Que bo! I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, i aquest bonic conte s'ha acabat. Adaptació d'aquest bonic conte en un conte vertical.